a tothom. En nom de l'Associació Masies Participatiu i de la seva comissió de Girona, us donem la benvinguda al concert de l'oratori del Masies de Händel. L'Associació Masies Participatiu va néixer fa un any quan l'entitat que l'organitzava fins llavors va decidir no fer-ho més a Catalunya. Perquè no es perdés aquesta tradició aquí, un grup de cantaires van associar-se l'any passat i van poder-lo cantar a Barcelona. Aquest any el cantarem també a Barcelona, però també hem volgut cantar-lo a l'Auditori de Girona. Som en aquest auditori prop de 300 cantaires. 200 som aficionats, de comarques gironines i també barcelonines que ens han volgut acompanyar. Per a alguns, cantar aquesta obra emblemàtica ha sigut un repte nou. Per a d'altres, reprendre una tradició. Portem assajant des de l'octubre amb directors de les respectives ciutats i l'últim mes hem treballat amb el director que avui ens dirigirà, el senyor Josep Vila i Casanyes. Avui, però, no hi som tots els gironins que ens agradaria que hi fossin. Hem convidat a ser-hi el president Carles Puigdemont, la senyora Dolors Bassa i el senyor Lluís Puig. Però no els ha sigut possible venir per les raons que tots sabem. En representació seva han vingut els seus familiars. Gràcies per ser-hi. Voldria llegir-vos un petit fragment de la carta que el senyor Carles Puigdemont ens ha fet arribar. No cal dir que m'agradaria assistir-hi, res em faria més feliç, però per circumstàncies ben conegudes m'impedeixen ser-hi personalment enguany. Hi seré d'acord i us demano que els vostres ulls, les vostres orelles, siguin les nostres, les meves, aquest vespre. El vostre escalf, la vostra música ens arriba allà on estiguem, a Lledoners, a Puig de les Basses, a Mas d'Enric, a Suïssa, a Escòcia i a Bèlgica. I perquè creiem nosaltres fermament que la música és cultura i la cultura és llibertat, nosaltres continuarem fent el que ens agrada fer, que és cantar. I ara, la música. Gràcies. Moltes gràcies a tots, autoritats, col·laboradors, amics de la música i especialment a l'auditori. Gràcies. Us donem les gràcies pel vostre ajut i el vostre bon acolliment. El nostre desig era portar el Masies Participatiu a Girona i aquesta nit s'ha complert i estem molt satisfets. Gràcies al nostre pianista Claudio Sucín, Martí Ferrer, gràcies, cantaires de Girona, cor participatiu. Gràcies al magnífic cor d'escenari. Gràcies. Josep Vila Jové i Marta Dosaigües.
Vespres d'Arnadí. Gràcies. Aquests solistes tan meravellosos que hem tingut avui. Irene, Anna, Josep i Elias. Gràcies. I moltes gràcies, Josep Vila. Ha estat un plaer. Que us emplacem, Girona, per l'any que ve, perquè repetirem el Messies. D'acord?